Doncs vam començar a sospitar-ho als 5 anys del nostre fill, durant el confinament sobretot, que veiem que tenia algunes preguntes una mica massa profundes potser per l'edat que tenia. També vivia les emocions molt intensament, tant les bones com les dolentes, i també hi havia molta frustració. Quan no li sortia alguna cosa es frustrava moltíssim, però d'una manera que ens sobtava. Llavors, va ser potser a la reunió de P5 van llistar el que havien d'assolir en aquell curs i vam veure que allò ja ho havia assolit de feia temps. I llavors a partir d'aquí vam parlar... Vam lligar caps una mica, no? Vam veure potser té relació i vam parlar-ho amb especialistes i vam fer una primera relació. El que passa és que amb 5 anys era una mica petit, però li vam fer, va sortir que sí, i a partir de llavors hem fet un seguiment tant psicològic com aquí a l'escola, que de seguida ho vam dir, i s'ha fet un seguiment molt específic del Nil, s'ha proposat moltes opcions per motivar-lo, des de l'enriquiment a classe fins ara una acceleració parcial que fa que el Nil estigui ara molt més content. Ara té 8 anys ja, llavors fa uns quants que estem a darrere d'això, ens hem anat informant i l'escola ens està ajudant molt, hem fet un pla individualitzat amb ell i ara tenim més documentació, més informació que hem de posar a l'abast de l'escola i anar-lo seguint.